vecinos. Yo traigo a casa y vuelvo. Nosaltres hem pujat, som una escoleta d'estiu de Cala Ratjada i hem pujat en el mercat de Capdepera per comprar fruita, per demà fer un taller de pinxos i en la fruita, perquè els agrada molt. I així és una manera també de que mengin fruita i de que estiguin un poquet activats en el poble, i el dimecres, com que és mercat setmanal de Capdepera, doncs hem pujat a comprar fruita. Nosaltres els donem els dobbers i ells paguen. Així també tenen d'això de responsabilitat en els dobbers. Comprarem un poquet de cindri, fresses i això, i demà farem els pinxitos de fruita i molts menjarem. Hem de la fruita i posar-los en els pinxitos i després menjar, és el que han de fer. Després fent sortides anem a la platja, anem a veure esport, a veure els pescadors com fan les xerxes, i tenim moltes sortides. Bàsicament pel poble, perquè també per no haver de sortir ni agafar bus i tot això. Hem de comprar cindri. Hem de comprar mig quilo de maduixes, 10 plàtans, 1 quilo de taronges, 1 quilo de pomes i un meló. Aquest matí ens vam reunir els nens més majors de l'escola d'estiu per fer la llista de les fruites que havíem de comprar. Per demà fer un taller de fruites a l'escola d'estiu. Després anàvem en el castell de Capdepera per mirar una exposició. Són uns nens del poble que han fet una escoleta d'estiu i per passar aquests mesos d'estiu que no hi ha escola, s'han juntat i fan d'activitats, se'n van al castell, qualque nen el coneixia per les padrines que venen a comprar molt, i qualque mare també. La majoria de gent que ven al mercat és la gent major que viu en aquest poble. La gent jove no ve. Se'n va a grandes superfícies o no sé, però aquí no, molt poc jovent. Espero que passeu un bon estiu y un saludo a Sol Solet. Este verano tengo ganas de ir a la playa, a la piscina, en bici. Anirem a la mar a banyar-nos, també jugarem en serena i mos prendrem els banyers i sempre mos banyarem. Jo me n'aniré a casa dels meus avis amb vaixell. Sí, i d'aquí un dissabte m'aniré a Terrol, Dinòpolis, en Aragó, o era Barcelona? Bé, Barcelona penso. Aniré als territoris d'Inòpolis. N'hi ha, em penso que uns 6, i ens falten encara visitar 2, Inhospitac i l'Arbre Bretelo. Són uns territoris amb 2 mascotes. Inhospitac és un diplodocus i el bosque Bretelo és un arbre. I ahí hi ha molts descobriments paleontòlegs i alguns falsos.